I precisament és una reunió que s'emmarca, com sempre diem, dins de la normalitat, no? Eixa normalitat que per a nosaltres vol dir passar de la confrontació o de la competició en la que moltes vegades ha viscut la Diputació i la Generalitat a una cooperació, a un treball coordinat, a un treball conjunt per a tractar d'arribar al màxim de ciutadania possible. Es constata també en el treball que hem fet conjuntament en Bétera, tractant de col·laborar tant en la vicepresidenta com amb la consellera de Sanitat per generar tot un complex sociosanitari, o es constata encara més clarament en aquest pla de centres socials que junt a la conselleria estan desenvolupant. El que tenim clar és que si no sumem els esforços no podrem arribar a totes i a tots. El primer que vull és agrair-li al president de la Diputació la seva implicació personal en les polítiques socials. Hem estat ja avançant el que pot ser el pla d'infraestructures per a l'any 2018, és a dir, no esperar-nos a final d'any. Això també és una diferència amb els governs antics. Hem passat de l'ocurrència a la planificació i estem avançant ja les necessitats que tenim per a que en el 18 puguen entrar més municipis en aquest pla d'infraestructures. Les infraestructures de Bétera volem ficar-les al servei de les persones. Allí n'hi ha infraestructures abandonades durant dècades que nosaltres ara volem posar en valor, com en altres tants casos que hem fet en este territori, i serà el primer complex sociosanitari que tindrem a la Comunitat Valenciana. Això és molt important perquè en altres comunitats, en altres territoris, l'espai sociosanitari ja s'havia anat desenvolupant i així ens hem trobat un erial i ara estem sentant aquesta primera fase embrionària per a tindre aquest complex sociosanitari.